Bé, per entendre on som aquest 2026, necessitem que es connecti una visió que connecti negoci i tecnologia. Hem de mirar la intel·ligència artificial no com una tecnologia aïllada, sinó com una palanca transversal de competitivitat. I per posar llum, comptem amb una de les ments més brillants en estratègia digital. Ell és CEO i cofundador de We Artificial i avui ens parlarà de la intel·ligència artificial no com una moda, sinó com una palanca de supervivència i èxit. Rebem amb un gran aplaudiment a l'Aleix Valls. Benvingut, Aleix. Espera, que agafo això? Sí. Vale. Doncs moltíssimes gràcies, secretària i presidents, per la convidada. I tinc aproximadament 40 minuts per parlar d'intel·ligència artificial, cosa que sempre es fa curta. Vale? Anem a intentar aprofitar aquests 40 minuts per parlar de diverses coses. Començaré per l'estat de l'art. Sí? Molt bé. Quin és l'estat de l'art? On està això de la intel·ligència artificial? Evidentment, com podeu imaginar, em centraré només en un tipus d'intel·ligència artificial, que és la intel·ligència artificial generativa. Aquells que estigueu menys avasats, és la intel·ligència que més o menys va aparèixer al novembre del 2020 amb el llançament de ChatGPT. D'acord? És el famós ChatGPT que molts suposo que a dia d'avui ja utilitzeu de forma quotidiana, ja sigui en el vostre àmbit personal o en el vostre àmbit professional. Què és l'estat de l'art? És entendre una mica on estem, quin és el que hem fet en aquests últims 3 anys i cap on anem. Molt bé, com tots sabreu, o més o menys estareu, hi ha aquesta cursa permanent entre diferents empreses, principalment americanes i xineses, com apuntava la secretària, que apunten cap a un llançament permanent i constant de models i productes que cada cop tenen més competència intel·lectual. I què és això de la competència intel·lectual? Molt bé. 2 mites que a mi m'agradaria trencar ja per sempre, i ja que els que esteu aquí, alguns sí que sou tecnòlegs, d'altres no, són 2 mites que jo penso que val la pena trencar. Sobretot si veieu programes de divulgació científica com l'Hormiguero o d'altres, que com sabeu els seus tertulians són PhD en mecànica, en enginyeria. És 1, no té intenció de matar-vos, això és una bona notícia. 2, no té intenció de prendre-us la feina. Aquesta és la mala notícia. Sí? Per què? Perquè bàsicament això no té intenció. I això és una cosa que ens costa molt d'entendre. Intel·ligència artificial té un problema que s'anomena de categorització lingüística. Quan tu utilitzes un concepte que utilitzaves abans per una altra cosa, per anomenar un nou camp de coneixement, tu naturalment el que fas és inferir-li les propietats d'allò que tu ja sabies. I si jo us dic intel·ligència artificial, naturalment vosaltres penseu que la intel·ligència artificial és com la intel·ligència humana feta amb una màquina. És lògic. Però la intel·ligència humana té 2 components. Un és el que s'anomena la capacitat intel·lectual. Llegir, escriure, escoltar, parlar, veure i entendre el que veus. I l'altre és la consciència. Què és la consciència? Sí, no esteu sols, tots tenim una veueta que corre per sobre d'aquesta capacitat intel·lectual, que és la que et permet prendre't un gin tònic de més i pensar que demà tot estarà bé. Això es diu inconsciència, segur que tots ho heu experimentat. I aquesta part és la que la intel·ligència artificial avui, no sé d'aquí 20 anys, i ja tornarem a parlar-ne d'aquí 20 anys, no té. Per tant, el que esteu davant és d'una tecnologia que no té voluntat, que no té visió de futur, que no té permanència o existència. L'únic, i dic únic entre cometes, és capacitat intel·lectual. I ja sé que costa molt dissociar la capacitat intel·lectual de la consciència o del fet de ser. Per tant, és una tecnologia que us ofereix per primer cop en la història de la humanitat capacitat intel·lectual, cosa que fins ara això només ho podíem fer posant-hi més persones, perquè l'únic lloc del món on hi havia capacitat intel·lectual era a la intel·ligència humana. Molt bé, la capacitat intel·lectual, tots la coneixeu, al voltant dels anys 60 vam començar a tenir consens amb la definició d'una cosa que es deia ser intel·ligent i es van inventar els psicòlegs el concepte d'intel·ligència, més que inventar, van arribar a un cens que volia dir ser intel·ligent, i es van inventar una cosa que es deia coeficient intel·lectual per mesurar aquesta capacitat intel·lectual. Els que van donar baix es van inventar una cosa que es diu intel·ligència emocional, perquè sempre ha d'haver-hi medalla per tothom. Jo soc matemàtic, us podeu imaginar cap on estic. Dit això, el que vaig a presentar ara no té cap rigor científic i els tècnics de la sala que m'excusin, però té un valor marketingià extraordinari. Si això, Aleix, que m'estàs dient, té capacitat intel·lectual, mesurem-li la capacitat intel·lectual, passem-li un test d'intel·ligència. I això és el que fem aquí.
Agafem tots els models o molts dels models que estan disponibles comercialment i que podeu utilitzar a diferents productes i el que fem és li passem un test d'intel·ligència amb Mensa Norway, que és un dels estàndards, però amb una singularitat. Aquest test mai ha vist la llum, és a dir, no forma part en cap moment del cos d'entrenament o s'ha utilitzat perquè aquests models aprenguin i millorin. I aquí veieu, com sempre, una campana de Gauss, bàsicament la distribució dels diferents models. A dia d'avui, això, l'últim test, aquest em sembla que és de fa 2 setmanes, qui guanya és aquest model d'aquí, que és com una estrelleta, que si no l'identifiqueu és el de Google, que es diu Gemini. Aquí també és veritat que els enginyers ens estan fent un favor fantàstic posant-li el nom al model, que alhora és el nom del producte, i generant un cacau també important en el món empresarial de si és el model, és el producte, etc. I segueix, a més m'agrada molt que sigui de color negre, perquè fa temps que aquest senyor ja no ens l'estimem, sinó que comencem a tenir-li més mania, és el senyor Elon Musk amb el seu model Gork. I sorprenentment s'està quedant endarrere el OpenAI, que va ser qui d'alguna forma va aixecar la llebre amb això. És molt o poc el que esteu veient? Un humà mig és 100 de coeficient intel·lectual. Els que esteu aquí i heu decidit venir aquest matí a passar una estona parlant d'intel·ligència artificial, 110 mínim. Segur. 145. 145, perquè us feu una idea, Einstein, quan li van passar un test d'intel·ligència, i era gran, perquè els tests d'intel·ligència van arribar més tard, va donar 150. 150 és el que marca la diferència entre canviar el món o no. 150 és el que et permet descobrir la teoria de la relativitat o no descobrir-la. Per tant, estem davant d'una tecnologia que fa alguna cosa que fins ara no podíem fer, que és posar capacitat intel·lectual i a sobre una capacitat intel·lectual nivell geni. Per tant, l'exercici empresarial que toca fer és com faria jo la meva empresa, els meus processos, la meva tasca, el meu model comercial, el meu model de màrqueting, el meu model productiu, si ara de cop i volta jo pogués posar capacitat intel·lectual a qualsevol lloc. Si us quedeu amb aquesta idea, ja en tinc prou, perquè és l'exercici que us demano que feu quan arribeu a les vostres organitzacions. No és decidir quina eina, que també, no és decidir quin departament, que també, sinó primer una primera reflexió. Què he de fer jo si ara de cop i volta puc endollar la meva empresa a una capacitat intel·lectual infinita i molt poderosa? Molt bé. I després, com va la cursa? Aquí fem una mica el mateix i us he posat l'evolució en el temps. Si us fixeu, el que està passant és que vam arrencar amb Cloud d'Anthropic i l'OpenAI, el ChatGPT, va anar a la cursa, anant molt bé. A partir del mes de març, Google es comença a posar les piles. Maig de 2025, Google dona ja una reversió total al seu stack i a partir d'aquí l'Elon Musk s'ho comença a prendre en sèrio, posa a treballar molta computació, ara parlarem de què vol dir això, i a dia d'avui és on estem. Bàsicament aquests són els grans motors, laboratoris d'intel·ligència artificial a nivell americà que estan dominant la partida. ChatGPT-5, Gork, Gemini, i és veritat que Cloud en alguns conceptes també performa bé. Molt bé. I tot això de què va i per què estem veient aquesta cursa i com funciona? És l'única equació que poso, segur, us ho prometo. És la llei de l'escalabilitat. A algú li pot sonar la llei de Moore. La llei de l'escalabilitat és una llei empírica, no demostrada matemàticament, que el que diu és que simplement fent el que estem fent més gran es farà més llest. És a dir, de 145 anirem evolucionant. Què vol dir això? L. L és la funció de pèrdua, en anglès lost. N, número de paràmetres del model, com de gran és el model. D, quantitat de dades que li donem al model. C, capacitat computacional que li donem al model. I si us en recordeu, quan l'exponent negatiu vol dir que la variable està en el... No us en recordeu, denominador, sí? Correcte? Vale. Per tant, si N es fa gran, D es fa gran i C es fa gran, què li passa a L? Es fa petita. Per tant, el que vol dir la llei de l'escalabilitat és que com models més grans, que els donem més dada i més capacitat computacional, la funció de pèrdua, què és la funció de pèrdua? L'error que fa el model a la tasca que li encomanem. Escriure com un humà, resoldre un problema de matemàtiques, dibuixar una imatge que sigui la que jo estic esperant,
cada cop perquè aquesta funció error sigui més petita, el que hem de fer és els models més grans. I això és el que està justificant la cursa permanent que esteu veient en inversió i llançament de models. Intentar aconseguir arribar a tenir el model més intel·lectualment capaç. Perquè penseu el següent, si és veritat que la llei de l'escalabilitat es compleix i cada cop fem models més grans, ara explicaré una mica més bé què vol dir això de més grans, si ja estan a 145, el proper què és? 150? 180? La persona que ha donat més en un test d'intel·ligència va arribar a donar 210. Després de 210 ja no existeix un humà. Si la llei de l'escalabilitat el que diu és que això hauria de ser capaç d'arribar a què? A 210, 250, 300? Què passa quan estem davant d'una cosa que té una capacitat intel·lectual de 350? I si a sobre la té a qualsevol camp de coneixement? Això és el que s'anomena en el camp de la intel·ligència artificial la intel·ligència artificial general. I és el que molts d'aquestes empreses, com pot ser Anthropic, com pot ser OpenAI, estan venent al món, i en particular als inversors, per justificar aquesta necessitat permanent de captura i valoració. Anem ràpid, fem-ho gran, perquè hi ha un premi. Arribar a ser el primer a tenir una tecnologia que no només és intel·lectualment capaç, sinó que és capaç, com qualsevol humà, en qualsevol disciplina, a nivell de doctor. I per tant, qui arribi a aquesta tecnologia, molt probablement ja no s'haurà de fer cap altra tecnologia, perquè finalment el que haurem fet és inventar l'inventor. I ja no farà falta inventar res més. Què vol dir això de fer-ho gran? Paràmetres. Sento decepcionar-vos, però darrere de tota aquesta història de la intel·ligència artificial generativa, sabeu que hi ha? Matrius. Ho sento. No és molt sexy. Què són les matrius? Els que vau estudiar Bupicou, això ho hauríeu de saber segur. Matrius eren files i columnes entre parèntesis. La gent de l'ESO, faig repàs de 11 a 12, coffee break. Broma dolenta, però... sí. Matrius molt, molt grans. Aquestes matrius què intenten emular? Intenten emular una mica els paràmetres que vosaltres teniu en el vostre cap. Un cervell que no ha abusat dels gintònics té aproximadament uns 100 trilions de paràmetres. Per paràmetres entenc neurones i les connexions entre elles. Quan nosaltres hem intentat emular un cervell humà des d'una visió computacional, el que hem acabat és construint aquestes matrius que representen aquests paràmetres. Aquestes matrius, quan les iniciem, tenen uns valors absolutament aleatoris i a base d'anar-los donant informació, cada cop es van reconfigurant els valors d'aquestes matrius per cada cop fer millor allò que li estem demanant, escriure com un humà, escoltar i entendre com un humà. Això és el procés que s'anomena d'entrenament i després se li fa un procés de refinament. Tot això us podeu imaginar que és molt exigent en computació, perquè aquest entrenament passa bàsicament per fer multiplicacions de números reals. Sí? On estem a dia d'avui? Hem superat el trilió de paràmetres, estem en models que s'aproximen ja als 10 trilions de paràmetres i un dirà, si el nostre cervell en té 100, sí, però és que el vostre cervell dedica molt de part i consum a la consciència. Per tant, com no tenim encara això molt bé, estem davant d'aquests models. Què és el que hem d'esperar? Que seguirem veient models cada cop més grans. És a dir, com més gran, més llest, per tant, més paràmetres. Següent cosa, dades. Per poder que aquest model entengui, passa una mica com quan nosaltres naixem. Quan nosaltres naixem, el nostre cervell està configurat de forma aleatòria. I és a partir de cremar-nos i que la nostra mare ens cridi que entenem què vol dir que hi ha calor al forn. I a partir d'aquí, amb l'experiència sensible, anem generant un procés de retroalimentació fins que nosaltres comencem a desenvolupar un model del món. El vostre cervell no és una base de dades, és un model de coneixement del món. Si jo us dic la paraula cadira, tot i que el dissenyador industrial ens ho hagi posat difícil, sabem que és una cadira. Però no perquè vosaltres busqueu en un banc d'imatges aquella imatge i quan matxeja us diu que allò és una cadira, enteneu el concepte mental de cadira. D'acord? Doncs això ho fem a base de donar-li dades, amb una experiència semblant a l'experiència sensible, però matemàticament. Què és el que està passant? Que ens estem quedant sense dades suficients per poder alimentar aquests models cada cop més grans. El cervell és tan gran que necessita molta experiència sensible per poder agafar un model del món cada cop més complex. Què estem fent? Dades sintètiques. Què són les dades sintètiques? Són dues coses. Posar el cosí
més tonto a supervisar l'aprenentatge del nou més intel·ligent, per tant, que els models antics supervisin els nous i accelerar i baixar els costos d'entrenament, i l'altre és començar a generar dades que no siguin dades orgàniques, sinó dades sintètiques. El 90% del contingut d'internet a dia d'avui és de base orgànica, és a dir, l'hem fet nosaltres, l'internet social. Amb els propers 4 o 5 anys, molt probablement el 90% del contingut d'internet serà de base sintètica. L'haurem demanat que ens el generi una IA. Això hi ha alguns que pensen que s'anomena The Death of the Internet, que és el dia que internet deixarà de tenir valor perquè tot el que hi haurà dintre ja no tindrà un valor orgànic, sinó un valor sintètic. Ja ho veurem. Això són, si voleu, discussions més socials i ètiques. Però és veritat que estem podent accelerar molt i abaratir molt els costos d'entrenar aquests models utilitzant dada sintètica. Quan dic abaratir els costos, quan penseu que costa entrenar un model d'aquests? Algú s'aventura? 200.000 euros, 50.000, 1 milió, 2 milions? Entre 100 i 150 milions de dòlars. És el que costa apretar el botó i fer això. Això és bàsicament preparar la informació perquè sigui entrenat, i 2, pagar l'electricitat per tota la computació que necessites per entrenar el model. Per tant, quan us vingui algú a l'empresa, que la majoria sou pimes, i us digui podem entrenar un model, prepareu 150 milions, o aquell senyor que ha entrat per la porta no sap ben bé de què està parlant, que aquesta és més probable. Computació. Molt bé, tot això passa per fer multiplicacions de números reals amb coma flotant. Què és això? Doncs bàsicament el que feien les targetes gràfiques que fèieu servir a les consoles quan volíeu jugar a videojocs. Quan tu projectes un món tridimensional o un món bidimensional, fas una cosa que es diu geometria projectiva i per fer això, molt fàcil, has de multiplicar matrius per vectors. I sabeu qui feia això molt bé? Les targetes gràfiques de les vostres consoles. I sabeu qui és el fabricant de les targetes gràfiques de les vostres consoles? Una empresa que es diu Nvidia, que si haguéssiu comprat accions fa 5 anys faríeu molta enveja. Per què? Perquè és l'empresa amb la major capitalització bursàtil del món, superant els 5 trilions, i és l'empresa que s'està encarregant de desenvolupar els xips que es posen als centres de dades per poder bàsicament el que estem fent. Veureu i haureu escoltat que hi ha una cosa que està especulant la gent sobre la potencial bombolla de valoracions d'empreses d'IA gira molt a la capa de la infraestructura. És la inversió que estan fent en la construcció de grans centres fa temps de per què es pentinava com Marc Aureli, si us interessa podeu buscar, però ja podeu veure que quan li poses Hiperi O sigui, si poses el centre de dades en un lloc, ocuparia l'àrea de Manhattan. És perquè, bàsicament, entengueu la dimensió del que s'està construint. No són uns quants multimilionaris americans fent algun tipus d'enginy, sinó que és una infraestructura tecnològica d'escala planetària, la que es necessita perquè la IA pugui arribar a les pimes i transformar-les o transformar la societat. I és el que s'està construint. I és el que està donant lloc també a tot aquest esquema a vegades una mica complex d'entendre financer que està portant a aquestes valoracions extraordinàries on sí comparteixo que pot haver-hi en cert moment certa correcció. Però recordeu-vos, no estem davant d'una bombolla tecnològica. Això no és el metavers ni les Google Classes. La bombolla financera me la puc creure i pot haver una correcció rellevant en les valoracions d'aquestes empreses o en algunes d'elles. El que segur que no hi ha bombolla és en la capacitat intel·lectual de la IA per canviar la vostra empresa. I si us interessa com a curiositat, si compreu i participeu del mercat de les accions i esteu especulant o no amb aquest sector, és un tema. L'altre és de dir, Aleix, però tota aquesta tecnologia, la que rebenti la bombolla financera, desapareixerà, no. No és el metavers del Mark Zuckerberg o, si us en recordeu, les Google Glasses, m'han anat molt endarrere, ja ho sé, però les Google Glasses estem parlant de l'any 2012. Us en recordeu d'aquell enginy? Sí? Te'l posaves i semblaves... Bueno, vale. Seguim.
Com li donarem de menjar amb això? Només pot ser amb energia nuclear. I dic només perquè no pot ser amb energies renovables, a no ser que el cost de les bateries baixi estrepitosament per poder emmagatzemar. Per tant, la meva previsió és que el que veurem en els propers mesos és un rediscurs, un redisseny de quin ha sigut el posicionament global cap a l'energia nuclear, transformar-la en una energia dintre de poc verda, que formarà part de la cistella de les sostenibles i necessària per poder jugar la partida. Molt bé, aquest vídeo, si us pregunto, està fet en via, amb una xerrada de IA, blanco i en botella, i no sorxata, no? I aquest, lo mismo. Molt bé. Què tenen d'interessant aquests dos vídeos? Un, que efectivament estan fets en via, i dos, us pregunto, per poder fer aquest vídeo, què necessites? Primer de tot, sabeu que els vídeos estan fets a base de fotogrames, de frames. 25 o 50 frames per segon si és en alta o en baixa resolució. Per tant, per fer aquest vídeo has de saber pintar cadascun dels fotogrames i per pintar els fotogrames has de saber cadascun dels píxels de quin color ha de ser. I si ho fas bé, quan els poses tots de cop, surt un vídeo. Fàcil, oi? Molt bé. Per fer això necessites, perquè el prompt per generar aquest vídeo va ser olas chocando contra unas rocas o alguna cosa així. En castellà, funcionen millor. Sí? Has d'entendre què és una roca, has d'entendre què és l'aigua, has d'entendre el comportament d'un fluid i un sòlid, has d'entendre la llei de la gravetat, has d'entendre les equacions de Navier-Stokes per simular un fluid, perquè penseu que aquest vídeo no només és maco, relaxant, és físicament consistent. És a dir, compleix les lleis de la termodinàmica i compleix les lleis de la física. És a dir, que la intel·ligència artificial per dibuixar això no només ha après a dibuixar, sinó que ha d'haver après i desenvolupat un model mental del món suficientment avançat com per poder dibuixar d'una forma físicament consistent. Si jo us demanés que em dibuixéssiu uns astronautes flotant a l'espai amb ingravitat, segurament em dibuixaria una cosa així. Però ara que ho veieu, la resposta és fàcil. I si us digués quina forma té l'aigua en ausència de gravetat? Aquí sí que hi ha el clúster de l'aigua, hi haurà molta gent que m'ho sap contestar, però la majoria de gent no sap que l'aigua, en ausència de gravetat, degut a un concepte que es diu tensió superficial, agafa forma esfèrica. És a dir, és un nivell de coneixement de la mecànica del fluid que anomenaríem relativament avançat. Amb això què vull dir? Que el que sembla que està passant a mesura que fem els models més grans, amb més dades, i que cada cop som més precisos a l'hora de fer les tasques que els hem encomanat, per poder fer aquesta tasca que l'hem encomanat, estan començant a aparèixer el que s'anomenen propietats emergents. Comencen a demostrar capacitat i habilitat de poder donar resposta a preguntes molt sofisticades. El que no sabem pel procés en què generem aquesta tecnologia, perquè no entenem com es generen aquestes connexions neuronals, el que no sabem és si el model que hi ha dintre d'aquestes matrius és el mateix model del món que tenim nosaltres o és un model complementari o substitutiu. M'explico. Com us deia, per resoldre això, la humanitat ha necessitat centenars d'anys per desenvolupar la física newtoniana, la mecànica de fluids, la termodinàmica, i quan hem entès tot això, ho hem sapigut resoldre, hem pogut utilitzar els ordinadors per resoldre aquestes equacions i poder fer simulacions. El que fan al Barcelona Supercomputing Center, per exemple. La pregunta és, per fer aquest vídeo, la IA està resolent les equacions de la física de Newton, les ha descobert, les ha entès i les resol, la de la mecànica de fluids? O té una forma alternativa d'entendre com es comporta el món, ser físicament consistent? No ho sabem. Molt probablement és la segona. I ara torno a la llei de l'escalabilitat. Si això cada cop es fa més llest i de 145 passa a 200, de 200 a 300, i està desenvolupant cada cop un model més complex i avançat del món, pot arribar un moment que ell tingui un model del món que estigui més avançat que el nostre. És a dir, que entengui la física, la química del món, de l'univers, amb més profunditat i més complexitat que nosaltres. És a dir, que arribem al que s'anomena AGI, a la intel·ligència artificial general. I què vol dir això? Aleix, aterra'm una mica, ajuda'm-ho a entendre. Això vol dir que li podrem demanar a la IA que ens ajudi, per exemple, a curar una malaltia i que aquesta IA respongui donant-nos un tractament que nosaltres siguem capaços de poder productivitzar, crear, desenvolupar, però que no tinguem ni idea de com funciona.
que li demanem, volem anar a Mart, i ens imprimeixi o ens dissenyi una màquina que nosaltres, amb la tecnologia disponible, siguem capaços de saber muntar, de saber operar, però que no entenguem els principis físics que hi ha darrere d'aquesta màquina, per què i com funciona. Simplificant, algú té gos? Ningú té gos? És l'única. Només una persona? O sigui que és raro. Vosaltres, quan teniu un gos, si us l'estimeu i ell us estima a vosaltres, viu a casa vostra, quan vosaltres marxeu per la porta, el gos es posa trist però no té ni punyetera idea que avui aneu a un congrés d'intel·ligència artificial. Perquè té una comprensió del món nivell gos. I quan torneu a casa, si us l'estimeu i ell us estima, normalment es posa content, sap què menjarà i que hi haurà una estona d'interacció social. Fantàstic, és el seu món. És feliç el vostre gos? Sí. De fet, vida de gos sempre ha sonat bé, no? Entén el món? Ell creu que sí. Entén el món del gos. Entén realment el món? No en té ni idea. Doncs, si això segueix aquest ritme, el gos serem nosaltres. Vale? Sí? Doncs això és l'estat de l'art i això és el que d'alguna forma s'està treballant. Seguim avançant. Adopció. Chat.com, si no ho heu provat mai, si poseu chat.com us portarà a ChatGPT. Això és una decisió que va prendre el Sam Altman, el fundador i cofundador i director general o conseller delegat d'OpenAI, va comprar el domini chat.com. Hi ha un senyor que fa 24 mesos va guanyar 10 milions de dòlars venent un domini. Encara hi ha gent que es guanya la vida venent dominis. Us en recordeu, els vells, els que van comprar dominis i feien pasta? Doncs així. Però jo crec que és un missatge al món. Jo vull que el meu producte sigui l'entrada a aquest nou món, a aquest nou internet. I ja estan al voltant gairebé dels 800 milions d'usuaris actius setmanals. Això sona molta gent, però continua sent molt poca perquè això tingui un impacte global. Penseu que tots els productes agregats de Meta té 3,7 bilions d'usuaris actius setmanals. És d'alguna forma l'organització que té més usuaris actius setmanals. Em sembla que la següent és l'Església Catòlica, que té 1,7 bilions d'usuaris actius els diumenges. I bastant envellits. Molt bé. Quina és la cosa que us heu de demanar el proper Black Friday? Vídeos de robots que semblen gossos n'heu vist molts i segurament els heu vist tots a la mateixa empresa, Boston Robotics, que era l'empresa americana que desenvolupava això. Aquest està desenvolupat per una empresa xinesa que es diu Deep Robotics. L'única diferència l'un i l'altre és que aquest val només 4.000 en lloc de 40.000 i el podeu comprar a AliExpress. Què vull dir amb això? Que fa molt de temps que tenim la tecnologia robòtica des d'un punt de vista mecànic suficientment desenvolupada. El que la feia complexa i difícil i cara de desenvolupar era el cervell de la màquina. Ara tenim la capacitat de, per cèntims, posar el cervell a la màquina. La gràcia d'aquest robot és que li poses un microxip d'NVIDIA, li poses el model dintre, la matriu dintre, i de cop i volta el robot et veu, entén i es sap comportar. Per tant, abaratim el temps de desenvolupament de la robòtica a una escala brutal. No vull parlar de timescale, perquè llavors un es posa nerviós. Però, per exemple, sabeu que la setmana passada va ser Davos? Si veieu la xerrada entre el Dennis, que és el de Google DeepMind, i l'Amadomi del Anthropic, un parla que arribem a l'AGI el 2027, l'altre el 2030. És a dir, demà. I la intel·ligència. Molt bé. Què és el que ve? Tots els que esteu aquí, la majoria imagino que sou de Barcelona, o quan veu entendre que era un sistema operatiu va ser perquè us veu intentar comprar un PC, un ordinador personal. Us en recordeu? Any 95, 96, comprar-ho a Barcelona bàsicament era quedar el dissabte amb el teu cosí al llest i anar a la Ronda Sant Antoni a comprar un ordinador. Us en recordeu d'aquesta experiència? Sí? La RAM, el disc dur, sí? Era així, Bàsicament era un sistema operatiu que estava format per una memòria, la RAM, per un disc dur, un processador, el Pentium, els programes, Lotus 1, 2, 3, WordPerfect. Quants encara utilitzen Lotus 1, 2, 3? Reconeixeu-ho, una abraçada després. I la interfície per operar amb aquest sistema operatiu era el teclat, el ratolí i la pantalla. Això és com molts vam entendre per primer cop que era un sistema operatiu i vam començar a relacionar-nos amb la tecnologia.
Després va néixer a partir de l'any 2007, principalment, que és quan hi ha la convergència d'internet i la plataforma mòbil amb l'iPhone. Passem a tenir encara una memòria, tot passa a estar al núvol. Aquí se'ns van quedar bastants directors generals, presidents. Lo del núvol no ho van entendre mai, es van quedar allà. Continua tenint processador, estava connectat per tenir un sistema operatiu amb una propietat nova que estava permanent connectat i ubicat, i vam canviar o vam ampliar el catàleg d'aplicacions dels programes a les apps. Any 2014-15, us en recordareu, tercer gin tònic, el teu cunyat, podríem fer una app que fa això, no? Aquesta app ja existeix, apps que servien per tot. Si los pimientos del padrón picaven o no, o una que jo no entenia en aquella època, que era ¿dónde estava Cuenca? Després l'he entès, de gran, però de més jove no l'acabava d'entendre. I la gràfica, el user interface. La interfàs gràfica interactiva, el tros de vidre negre que teniu a la butxaca, que és la millor de les pitjors solucions que ha trobat la humanitat perquè us relacioneu amb la tecnologia. La interfície que ha guanyat de moment la partida és la interfàs gràfica interactiva, que està lluny de ser la millor experiència, segurament és la més convenient. On anem? Anem a la construcció d'un nou sistema operatiu. Un sistema operatiu que canvia la memòria RAM per al context. Què és el context? Que no només tingueu un producte que us dona capacitat intel·lectual, sinó que recorda a quina empresa treballa, quina és la seva tasca, i per tant no només és llest, sinó que és capaç de guanyar experiència, context. Continuarà estant connectat, substituirem la CPU, seguirem tenint uns petits xips per operar el hardware, però l'important serà quin és el proveïdor d'intel·ligència artificial que utilitzareu per poder-li donar capacitat intel·lectual al vostre procés. Estarà connectada i canviarem i apareix un nou producte o un nou concepte tecnològic dels programes a les apps, de les apps als agents. I ara us explicaré què és això dels agents i com canviarà d'alguna forma el vostre dia a dia des d'un punt de vista de l'ús de la tecnologia. I, finalment, la interfície que ens ofereix aquesta tecnologia és la que sempre havíem desitjat, la interfície natural. Acabarem parlant amb la tecnologia ens veurà i, per tant, passarem a una nova experiència d'usuari, que és l'experiència d'usuari natural. Penseu, i aquells que heu estat a prop o que sou usuaris, vosaltres, per exemple, quan esteu utilitzant l'app d'un banc, hi ha hagut algú o un equip que és expert en experiència d'usuari, algú li ha dit què volien fer en aquell procés digital perquè us fos senzill d'entendre com poder fer una transferència. I allò, si ho penseu, és un conjunt de pantalles digitals que el que fan és ajudar a que tu entenguis com arribar a poder fer una transferència. Al final és un equilibri, si voleu, un acord entre l'usuari i el banc d'intentar fer una experiència el més senzilla possible perquè sigui molt senzill, però no és ni customitzada ni ajustada al vostre perfil, ni als vostres productes, etc. El que ve ara és la no interfície. Per què has de dibuixar pantalles si pots dibuixar les pantalles en temps real en funció del que vulgui fer l'usuari? Per què vols pantalles si pots conversar? Perquè finalment parlar amb la tecnologia no serà parlar com amb el vostre altaveu d'Alexa, que no serveix per res. Sí, ens podem abraçar tots. Tots ens hem comprat l'altaveu intel·ligent, ens van vendre la burra. De fet, va ser el producte d'electrònica de consum més venut el 2014 i el 2015. Altaveus intel·ligents que havien de canviar per sempre el món i que no van canviar res, més enllà del costar el Basté al dematí. Molt bé, per tant, estem davant del naixement d'un nou sistema operatiu. I davant de canvis de paradigma de sistema operatiu, què toca fer en una empresa? Actualitzar el sistema operatiu. Mireu-ho així, si vulgueu. Veritat que quan vau haver d'introduir aquella primera onada de tecnologia que va ser el PC, vau haver de canviar, no només el PC, sinó allò us va portar una nova forma de treballar, a poder fer el negoci d'una altra forma. I a més és que si no ho fèieu, deixàveu de ser competitius. A la que va arribar el mòbil i les conseqüències del mòbil, no el mòbil com a producte, com a plataforma, la forma de relacionar-vos amb els clients, l'internet social, l'e-commerce, la distribució, va obligar a fer aquells plans que tots heu fet amb nota i matrícula que es diuen transformació digital, a que sí? Tots teniu les dades endreçades, unes experiències digitals best in class, sí o no? A que sí? Home, i tant. Doncs ara toca fer el següent, el pla de transformació de la IA. Perquè ninguna de les empreses que esteu aquí, m'aventuro, potser si n'hi ha alguna,
No n'hi ha ninguna que sigui nativa, que hagi nascut ja amb la IA present a l'hora de dissenyar el vostre model de negoci. Per tant, tocarà adaptar la vostra tasca, el vostre procés i, més important, productes i serveis i model de negoci a aquest nou sistema operatiu. De fet, aquí no sé si hi ha empreses que es dediquin al gran consum o a vendre productes al consumidor final, però nosaltres cada cop estem treballant amb més clients que ens estan dient, estem començant a identificar que la gent comença a informar-se cada cop més a ChatGPT, ja no busca a Google, i el que diu ChatGPT del meu producte està cada cop sent més rellevant i m'està prenent tràfic o donant tràfic al meu competidor. Per tant, el canvi de patró en el consum de les persones, i molts dels que esteu aquí segurament ja esteu utilitzant a ChatGPT amb una espècie de Google amplificat que us fa la tasca de donar-vos la informació, amb categories de productes relativament complicades, això està passant. Què és aquest nou software, aquest nou concepte tecnològic que heu d'entendre? El programa més o menys el veu entendre, l'app ens vam haver d'acostumar a què volia dir i què podia arribar a fer. La gent què és? La gent és memòria. El motor de LLM només és capacitat intel·lectual. El que li afegeix al motor la memòria en recordar-se de qui és, quina tasca fa i a quina empresa treballa, és la gent. Dos, té capacitat de planificació, no només capacitat d'input, output i respondre, sinó que li pugueu donar i encomanar una tasca, comprar un bitllet d'avió o tasques molt més sofisticades, comprar per la vostra empresa, generar campanyes de màrqueting per la vostra empresa, fer planificacions d'operacions per la vostra empresa, per capacitat de planificació. Té capacitat d'operar eines, per poder, un cop planificat, operar, i per últim té capacitat d'orquestar-se entre ells. Per tant, anem amb un nou concepte tecnològic que ja no és un internet reactiu, interactiu, sinó que és un internet que no et donarà servei as a service, software as a service, et donarà resultats as a service. El que li demanareu a la tecnologia és que us doni un resultat, no un input. Això porta a la creació d'un nou stack tecnològic que haurem de desenvolupar. Esteu veient agents que són una mica més folclòrics, pirotècnics, que entren pel front-end. Les empreses heu desenvolupat un treball intens perquè l'usuari pugui interaccionar amb la tecnologia i hi ha molts agents que el que estan fent és interactuar per davant. Són aquests vídeos que heu vist que sembla que la IA agafa el control del teu ordinador i opera com si fos una persona. Realment els agents també entraran per la part de back-end, és a dir, per la part de la infraestructura tecnològica, canviant per sempre les companyies. Penseu que en els propers 5 anys, molt probablement de mitja, un empleat acabarà tenint 20-25 agents propis per fer les seves tasques quotidianes i acabarà interactuant amb 20, 30, 40, 50 agents de les empreses que s'encarregaran de fer processos. Tot això, evidentment, estressa a la persona i el que podeu deduir de tot el que us estic explicant és que teniu uns deures importants que fer a partir de demà, que és guanyar AI Fluency, capacitat d'entendre i gestionar aquesta tecnologia a nivell usuari i a nivell empresarial. Com us donareu compte que us heu quedat enrere? És molt senzill, Quan de cop i volta, en lloc de rebre vosaltres els correus electrònics, els rebi la gent que ha desenvolupat l'empresa, que està al mateix departament que vosaltres, és més eficient, més barat i més precís a l'hora de fer la tasca. I els vostres companys, en lloc d'enviar-vos a vosaltres aquella petició d'informació o fer aquell procés, ho enviaran directament a la gent perquè li contesta millor, més ràpid i més precís. Quin és el roadmap? I la resta de les jornades parlareu molt d'això, de com posar la IA a l'empresa. Per tant, un roadmap molt genèric. El 2023 va ser l'any del xoc, el que els vostres cunyats us van dir, heu vist això què fa? 2024 va ser l'any d'entendre, l'any dels pilots, de comprar unes llicències, trastejar. L'any 2025 hauria d'haver sigut l'any de prendre'ns-ho ja en sèrio i començar a posar la IA a les persones. Tasca, input, output, human in the loop, objecte transformar la tasca la fa la persona, per tant, comprar productes que puguem començar que la gent comenci a tenir adopció. Adopció no només és formació. Quan teniu adopció a la vostra organització? Quan el 70% de l'organització utilitza aquesta tecnologia de forma diària i sofisticada. Si no, el que teniu és pirotècnia. 4 llicències mal comprades i gent, bàsicament, evitant-se contestar el correu electrònic. Això no genera impacte. No genera cap tipus d'impacte. 2, el ROI no està a la volta de l'esquina. Per tant, no busqueu l'eficiència demà. A dia d'avui, on jo estic veient més impacte és
a fer la companyia més àgil i a baixar el time to market, a que autènticament estigui generant un cost o una reducció de cost eficient. Crec més a utilitzar la IA per vendre més que la IA per gastar menys. 26, haurem de començar a parlar de l'automatització, posar la IA en el procés. I 27, començar a fer la reflexió de com hem d'actualitzar el nostre producte, servei i model comercial per poder ser competitius, a models pròpiament de la IA. No vull dir que en el 25 s'acaba la tasca, sinó en el 25 comença el nostre pla d'adopció, el 26 ha de començar el nostre pla d'automatització i el 27 el nostre pla de transformació, però no comencen i acaben. No estem davant de l'any de la intel·ligència artificial, estem davant de la dècada de la intel·ligència artificial. Això ho farem en 3 zones. La primera, valor, input, output, human in the loop, tasca. Segona, procés. Posarem la IA en els processos. Què no vol dir automatitzar? Si no teniu els processos automatitzats és perquè no heu fet bé la transformació digital, no és l'estratègia d'IA. De fet, hi ha molts projectes que no tenen res a veure amb la IA, tenen a veure amb l'automatització. La IA només aporta valor si el fet d'afegir-li intel·ligència artificial al procés, és a dir, capacitat intel·lectual, crea valor. I l'últim, repensar el valor. Un complex industrial, diuen alguns, que estarà al voltant dels 300 milions. Acabo ja que m'he passat de temps. 300 trilions de dòlars és molt o poc? Perquè us feu una idea, la suma de la capitalització bursàtil de totes les empreses cotitzades a tots els mercats públics del món és 100 trilions. La suma del producte interior brut de tots els països del món és 100 trilions. Per tant, el que estem dient és que en la propera dècada podem multiplicar per 3 la capitalització bursàtil de les empreses del món. Això és impossible. O això només ha passat a la història de la humanitat quan el món ha estat impactat per una tecnologia que s'anomena de propòsit general. Què és una tecnologia de propòsit general? Una tecnologia que serveix per gairebé qualsevol cosa que et passi pel cap. Exemples, l'electricitat, el microxip, internet. I això és la intel·ligència artificial generativa. Una tecnologia de propòsit general que té tants casos d'ús com cunyats existeixen al món. Arribarem a l'AGI o no? Deixem-ho al terreny especulatiu, al terreny, si voleu, del cotilleo tecnològico. Veiem l'hòstia que es pega algú o no. Perquè és veritat que aquesta gent té uns calendaris molt curts a l'AGI, però per una altra banda OpenAI anuncia l'altre dia que comença ja a experimentar el seu model de publicitat. Si et creus tant que vas a construir una tecnologia que si arribes canvia el món per sempre, per què collons vendre anuncis pel camí? És que no t'ho acabes de creure del tot, potser, no? I ja hi arribarem i ja tornarem a parlar d'això. I per últim, és 2027, l'any que veurem la primera empresa que tindrà una capitalització o un valor de companyia d'1 bilió amb un sol empleat. És a dir, una empresa nativa, nascuda a l'era de la IA, amb un model de negoci natiu de l'era de la IA, per tant, en un model de construir valor absolutament i profundament diferent. I aquest és una mica el que us volia dir. Última remarc. Exercicis a fer. 1. Si de cop i volta entressin per la porta de l'empresa 500 becaris i becàries superintel·ligents amb ganes de treballar, què faríeu amb ells? 2. No és una decisió, ja que sigui de discussió, de quantes llicències comprem. S'ha de comprar llicències per tothom perquè tothom ha de guanyar competència en la intel·ligència artificial. I em direu, és que no les podem pagar. No, és que no les sabeu fer anar. Perquè si les saps fer anar, es paguen soles. Costa empresa 40.000 euros, 8 hores al dia, 160 hores la setmana, 3.500 de cost mensual a empresa, dividit hores, cada hora costa 21 euros. La llicència Teams de ChatGPT costa 40 euros. 2 hores de productivitat s'ha pagat la llicència. Per tant, no és una qüestió de preu, és una qüestió d'aprendre-ho a fer anar. Moltes gràcies i que tingueu un bon dia.